El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. Naveguem una mica per internet. Debate Europe és la pàgina web de la Unió que permet als ciutadans fer arribar la seva opinió a Europa. És com una mena de telèfon vermell, una línia directa amb la Comissió Europea. A més, des de fa poc, Debate Europe s'ha reinventat. El fòrum disposa ara d'un canal en català. Bé, la nostra llengua ja estava present en el fòrum des de la seva creació, però el seu èxit ha superat les expectatives. Avui, el nou fòrum Debate Europe no només inclou el català al mateix nivell que les 23 llengües oficials de la Unió, sinó que és la segona llengua més utilitzada. I sobre quins temes podem opinar si visitem el web? Els principals: canvi climàtic, el futur d'Europa i el diàleg entre cultures. Però no s'acaba aquí. El fòrum reserva un quart àmbit per a tots aquells temes que els usuaris del fòrum vulguin portar a debat. Nosaltres triem. Les persones que agafen el cotxe per anar o sortir de Barcelona ho noten. La limitació de velocitat a 80 km/h és una mesura per reduir les emissions de CO2 que genera opinions per tots els gustos. També hi ha altres tecnologies que persegueixen el mateix objectiu. Una de les més prometedores és la captura i emmagatzematge de carboni. Això significa capturar el CO2, comprimir-lo i guardar-lo sota terra. Zona d'obres. Aquí s'està construint una central elèctrica, amb una particularitat. És una central lliure de CO2. Això és possible gràcies a l'aplicació d'un nou procés, combustió d'oxifuel, per si teniu curiositat. El funcionament és el següent. Durant l'estat d'ignició, l'oxigen cremat genera vapor d'aigua i molt diòxid de carboni. Però en lloc d'alliberar-lo a l'aire, el CO2 es purifica i es comprimeix, passa en estat líquid per una canonada i es guarda en un subsòl adequat. Pregunta: de debò és possible guardar el CO2 sota terra? No hi ha perill que aquesta bossa de gas rebenti o per l'estil? La resposta: és possible guardar-lo. És més, hi ha dos tipus d'elements que permeten fer-ho. El primer consisteix en injectar el CO2 en una roca porosa, on queda atrapat per una capa impermeable que fa de segell. L'altra possibilitat són les formacions salines en profunditats. Són roques amb poros plens d'aigua molt salada i que semblen tenir una gran capacitat per emmagatzemar CO2. Però no es dona tot per fet. Els científics faran un seguiment per determinar com les formacions rocoses reaccionen amb el temps a l'emmagatzematge de CO2. Com sempre, és millor prevenir que curar. Aquí ho deixem per avui. Si voleu repassar el programa, ho podeu fer a internet, a l'adreça molatv.cat. Fins la pròxima!